Què tal? Nou vídeo en el canal. En este cas comencem una aventura. La primera vegada que fem bikepacking. Comencem així en l'estació del nord de València, etapa número 1 que ens portarà, si tot va bé, des de València fins a Sarrión. Anem allà! I primers metres ja pels carrers de València. Són les 7 del matí, molt poca gent i molta tranquil·litat. Bueno, i passant ara per Mestalla, camp del València. Mestalla no falla! Doncs ja estem a les afores de València. Ha sigut, la veritat, que un moment eixir de València. Jo em pensava que tardaria més, però pel carril bici, des de l'estació del nord fins ací, fins on anem a agafar ja la via Xurra, que és el primer camí que anem a seguir, doncs ha sigut molt fàcil i super ràpid. I ara, mireu, comencem per la via Xurra. I fa poc que eixi del sol i nosaltres ja per la via Xurra, camí d'empalmar amb la via verda d'Ojos Negros. Portem ja pràcticament 18 quilòmetres, estem a punt d'arribar a Puçol i d'ací poquet s'acaba la via Xurra i enllaçarem amb la via d'Ojos Negros. De moment, superpla tot el terreny i la via molt ben senyalitzada i a més asfaltada. I estem ja per dins de Puçol i en este tramo és tot urbà, no hi ha carril bici. Això sí, estan marcades els senyals de la via verda de Ojos Negros. Bé, i acabem d'eixir de Puçol. La veritat que ha costat una miqueta la navegació per dins de Puçol, però bé, al final hem trobat ja l'entrada a la via verda de Ojos Negros. Així s'acaba el terme de Puçol i anem en direcció cap a Sagunt. Portem ja 26 quilòmetres i estem arribant a Sagunt i ara en pocs metres girarem a l'esquerra i comencem pujada. I així ja anem a girar a l'esquerra i agafem la via verda pròpiament dita. I ara ja estem dins de la via verda, hem canviat l'asfalt per una espècie de grava asfaltada també i les barreres a cada costat que ens indiquen que ara sí estem dins de la via verda d'Ojos Negros, al principi, a l'inici en Sagunt. Vale, primer túnel. Ara no s'ha encès. Este pont porta un any o poquet que nou. Està xulo. Jo pego la volta per baix, pujo per ací i així ja torna baix. I quilòmetre 40, estem anant en paral·lel a l'autovia Mudéjar i esta primera part de la via de Ojos Negros és una miqueta
diferent al que es pot pensar d'una via verda, perquè quasi tot està asfaltada, i l'antiga via del tren, en esta part sobretot, està prou desapareguda perquè el traçat de la via el van utilitzar per a fer l'autovia, i aleshores doncs, és tot el rato puja baixa i es van salvant diferents accidents geogràfics, però encara no és la via verda, diguem, com el que un podia pensar. I circulant en paral·lel a l'autovia. Quilòmetre 50 i ara sí, rodant per la via verda, tal i com anava el tren. I ara també circulant pel costat de la via del tren que va a Saragossa, que està en obres perquè estan electrificant-la, que ja era hora. I pràcticament quilòmetre 60 i estem passant pel costat de Segorbe, ja dins de la província de Castelló. I l'equipatge que hi va aguantant, d'ací cap allà, oscil·lant, però no afecta pràcticament gens a la conducció. I paradeta tècnica per esmorzar en altura, en un lloc ben xulo, la piscina municipal. Molt recomanable. Seguim. I allà al fons vegem el pantano del Regajo. Esta zona és prou xula. Quilòmetre 74 i arribant a Jèrica, un poble que té molt bona pinta. I túnel a l'eixida de Jèrica, este és llarguet, este tindrà com a mínim mig quilòmetre. I molta humitat així dins, uah. I frescor, s'agraeix perquè fa calor fora. I arribant a Caudiel i els incendis forestals que agafen protagonisme, la devastació que deixen al seu pas es pot veure en el vídeo i es pot apreciar directament en el paisatge, com canvia. Bueno, i portem ja 90 quilòmetres i 1.000 metres de desnivell positiu i ara estem en un desvio de la via verda perquè estan fent obres. Ahí podeu veure darrere les màquines i anem a veure si trobem bé les indicacions i podem continuar, que ja ens queden aproximadament 20 quilòmetres per arribar. Bueno, i s'acaba el desvio i pareix que tornem a la via verda, esperem, perquè rampes del 9% pujant, tremendo. Doncs seguim en el desvio, suposadament, perquè una de les coses superxules que n'hi ha per així és que les senyals han desaparegut. Així és que estem anant un poc a l'aventura a veure si al final trobem el camí correcte. Però bueno, de moment el camí que estava marcant no l'hem deixat i veurem on eixim. Bé, en teoria estem en el camí correcte, perquè fa uns metres darrere hi havia una senyal que indicava que seguíem per el desvio de la via verda. Això sí, estem regalant quilòmetres gratis, però cosa fina. En fi, anem a veure. Definitivament els desvios estos no ens agraden, Menuda trampa. Rampa del 13, 14, 15%. Buah! Això no estava en el mapa, però bueno, en paciència i una canya. Bé, doncs pareix ser
que reprenem la via verde. Menuda trampa, Vaya kilómetros s'han fet superdurs. I efectivament, ahí està. Ai, que bo, tornem a la via verda. Ara ja més planet, perquè estos quilòmetres han sigut mortals. Doncs estem a Barraques, acabem de fer una paradeta per omplir aigua i menjar alguna cosa perquè ens queden només 20 quilòmetres, però l'emboscada que ens han fet amb el desvio de la via verda ha sigut mortal i sort que tenim el vent a favor. Però bueno, anem a veure si fem estos 20 quilòmetres i arribem a Sarrión, que és on tenim la primera parada d'avui. I en estos moments acabem d'entrar ja en Aragó, en la província de Terol. El paisatge doncs, canvia una miqueta allà i la via verda també, perquè esta no està tan ben cuidada com la part valenciana. Però bueno, estem en camí d'arribar. Bueno, i com podeu veure, la part aragonesa de la via verda doncs, no està tan bé com la part valenciana. Està prou més abandonada. Poc de manteniment, solsides, molta terra, molta brossa, però bueno. I parada obligatòria en el viaducte d'Alventosa, un dels paratges més xulos, més vistosos que tenim en esta via verda de Ojos Negros. Mireu, mireu. I travessem el viaducte d'Alventosa, 129 quilòmetres ja, 6 hores 32 minuts pedalejant. Doncs ja estem en la parada d'avui, en Sarrión, en la província de Teruel. Han sigut 137 quilòmetres i 1.523 metres de desnivell positius. Poc més de 6 hores i mitja pedalejant, que s'han fet al final duretes perquè el desvio hice abans d'arribar a Barraques, la veritat és que s'ha fet duret. La sort que hem tingut és que en tota la pujada al final hem tingut vent a favor i això sempre ajuda, i sobretot quan aquestes pujades de l'1, el 2 o el 3%, que són les que hi ha en les vies verdes. No res, ara anem a buscar l'allotjament, anem a buscar per a dinar, dutxar-se i descansar, perquè demà tenim una altra nova etapa. Així és que res, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like i subscriu-vos al canal. Fins a la pròxima!